Si els parlem de Joan Pujol i Garcia, probablement aquest nom no els dirà res, però si ens referim a Garbo, llavors potser sí que recordaran que sota aquest àlies s'amagava el que està considerat el millor espia de la història. Aquest agent secret és el protagonista de Garbo Parla, la novel·la amb la qual l'escriptora Roser Caminals ha guanyat el 41è Premi BBA Sant Joan, dotat amb 35.000 euros lliures d'impostos. Caminals viu als Estats Units des de fa gairebé 40 anys, però això no li ha impedit escriure diverses novel·les en català. L'última, Garbo Parla, s'ha imposat a més d'un centenar d'originals gràcies a una història que mostra les llums i les ombres d'un personatge llegendari i enigmàtic. Va ser imprescindible per convèncer els alemanys que els aliats entrarien per Calais i no per Normandia. És un personatge aparentment molt simple, fins el nom, no? Es diu Joan Pujol i Garcia, baixet, poc vistós, i alhora és extraordinari perquè va fer el que semblava impossible. La música